Postman Pat, and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the post bags in his van. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy Pat, man. el carter. Pat, el carter i la gallina garça. His bright red van. All his friends will smile as he waves to greet them. Maybe you can never be sure. There'll be knock, ring, letters through your door. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Un matí assolellat. En Pat anava de pressa per la carretera amb la camioneta plena de cartes i paquets per la gent de Green Bay. De sobte es va haver d'aturar. Perquè l'Alf Thompson manava els seus vents a través de la carretera. No t'espantis, Jess, que no se't menjaran. El ramat es va ficar al seu corral. I en Pat es va tornar a posar en camí. La pròxima parada era a l'escola del poble. On deuen ser aquests nois? Els nens havien de portar coses a l'escola per una exposició. En Charlie Pringle hi duia un ram de flors. La Lucy Selby, una cistella d'ous. Caram, quines gallines més treballadores! I en Tom Potage, uns pollets nascuts el dia abans. Ei, mira que no agafin fred tan petits! Tot observant aquestes coses, en Pat s'havia oblidat de les cartes. Aleshores va ser quan en Bill Thompson va venir amb una tassa de te. Gràcies, va dir en Pat. I en Bill es va endur les cartes. La Sarah Gilbertson va venir per emportar-se la tassa, que era seva. Ja te l'has acabat? Li va preguntar. Quasi. Gràcies, Sarah. Era boníssim. Adeu. Pom, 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 pom. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the post bags in his van. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Everybody knows his bright red van. All his friends will smile as he waves to greet them. Maybe you can never be sure. There'll be knock, ring,
letters through your door. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. En Pat ja havia fet gairebé tot el seu recorregut. Va tancar amb clau la camioneta i, com que feia un bon dia per dinar al camp, es va endur els seus entrepans fins al turó, prop de la granja dels Thompson. Ai, quin dia més tranquil que he tingut avui. Feia calor i, és clar, aviat li va venir nyonya. Ai, senyor. Però les gallines de la senyora Thompson estaven ben despertes i en Pat s'havia deixat destapada la capsa amb els entrepans. I les claus allà al costat. Els cocorococs van despertar Pat amb el temps just per veure com se li enduien el dinar. I llavors es va girar també amb el temps just per veure com una gallina descarada li pispava les claus. Haig de trobar les claus. Si no, no podré obrir la camioneta ni repartir les cartes. Ah, t'havies enfilat aquí, eh? Ai, senyor, fa molt que no pujo cap arbre, però què hi farem? Som-hi! Quan ja estava a punt d'agafar-la, la gallina va deixar anar les claus i va guillar volant. Les claus s'havien quedat a dalt de l'arbre. En Pat només havia de pujar una branca més amunt i... Però llavors va ser quan... Oh! Ben bé al mig d'unes atzabares. Oi! La senyora Thompson, que havia sentit l'enrenou, s'hi va acostar per veure què passava. I en Pat li va parlar de la gallina lladra. Ai, senyor, va dir la senyora Thompson. Quin dimoni! Es deu pensar que és una garsa, suposo. Haurem d'agafar una escala per veure si podem arribar a les claus. Si no ho aconseguim, s'haurà acabat el correu avui, va dir en Pat. Això no pot ser, va dir la senyora Thompson. Oh, i ara que espero una carta de la meva tia Joan dient-me si vindrà per la Setmana Santa o no. I van anar a buscar l'escala. Deixi-la per mi, ara. Sí, són aquí dalt. Miri, jo les tinc. I ara, però si aquí hi ha més coses. Moltes coses. Sembla el niu d'una garsa, això. Ostres! Ho va baixar tot per ensenyar-ho a la senyora Thompson.
hi havia tota mena de coses brillants. Aquesta és l'aliança que vaig perdre la darrera Pasqua. Em pensava que l'havia perdut pel forat de la pica. Porta. Deixi, ja puc jo tot sol. Compte amb el cap. Com que les meves gallines t'han robat els entrepans, per què no vens a dinar a casa? N'hi ha prou i de sobres. És molt amable. En Pat es va alegrar de tot el que li havia passat quan va veure el bon dinar que havia fet la senyora Thompson. I ella estava contenta també. Ja tenia la seva aliança una altra vegada. Però aviat va ser l'hora de tocar el dos. Gràcies pel dinar. Boníssim. Anem, Jess. Jess. Som-hi. Imagina't, una gallina garsa. O una garsa gallina. Qui ha sentit dir mai una cosa així? Es va aturar per explicar-li a Sam Waldron allò de la gallina garsa. Només espero que no s'acosti a la meva camioneta, Va dir. a veure si va ser ella qui em va robar l'agulla de corbata. Que és estrany. Cal netejar el carburador. Quan en Pat va veure la senyoreta Hoover, també li va dir allò de la gallina garsa. Oh, doncs jo el mes passat vaig perdre una arracada de plata, va dir. I una agulla. Em pregunto si són a dalt d'un arbre. Haig de parlar-ne amb la senyora Thompson. Quan se'n tornava cap a casa, en Pat va trobar l'Alf Thompson amb el seu tractor i es va aturar per contar-li allò de la gallina garsa. L'Alf no recordava haver perdut res, però li va semblar una història interessant. En Pat duia una carta per ell. Ah, una per mi. Bé, una carta no crec que me la robi la garsa. Adéu. Adéu. En Pat va veure unes garses de debò mentre anava cap a casa i es preguntava si eren les que havien ensenyat a robar a la gallina de la senyora Thompson. I pel que fa al Jess, bé, ell ja començava a tenir son. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. Bom, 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 bom.